Hola, vengo a proposar-vos un repte. Tots teniu un rotllo de paper de vàter, no? I de mireu el que heu de fer. Vos heu de posar el rotllo de paper de vàter damunt el cap, intentant que se vos aguanti, que és un poc difícil, i podeu fer amb braços o sense. Vaig a provar amb braços, a veure com me surt. 1, 2, fem un llis. 1, 2, 3 i 1. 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 I ara es fan els braços. 2. Uah! Bé, ja n'he fet uns 5 o 6. Amb vosaltres quants en feis? Podeu fer amb braços o sense, el que us vagi millor. Un beso gegant!